El president de la Fundació Viver de Belllloc de Cardedeu ha mort aquest passat dijous, als 76 anys. Palou va ser director del Centre Especial de Treball Viver de Belllloc i de l'Alla Residència Belllloc, director de l'associació Siner Group i vocal de la Junta Directiva de la Coordinadora de Tallers. A més, també era president de la Federació Catalana de Discapacitat Intel·lectual. Palou va rebre també diversos reconeixements a la seva figura durant les celebracions del 40è aniversari del Viver de Belllloc, celebrat l'any passat, i aquest mes d'abril se li va otorgar la medalla a president Macià com a reconeixement de tota la seva trajectòria. Evidentment això no estava previst, ni m'ho esperava, mai m'hagués imaginat. Evidentment...